Hola, sóc Domènec Marçà i acabo de rebre el premi del certamen literari Ciutat de Vila-real de narrativa. El premi per a mi és important perquè me'l dona una ciutat estimada per mi i és molt d'agrair que la terra on s'ha criat li reconega l'esforç. No sóc especialment literat, és una sorpresa que donar-me el premi, però sí que puc dir que a partir d'ara potser si m'hi dedicaré més a l'escriptura, perquè el premi m'ha donat més ànims per continuar escrivint. Parlar del certamen literari són 30 anys. És un certamen que jo tinc que felicitar al regidor de Cultura, Alberto Ibáñez, perquè va prendre una decisió valenta que possiblement en el seu instant ixe de veure que retirava o donava importància només i fer només una única, quan n'hi havia tres, estava l'assaig, la poesia, ell ho va retirar i li va donar empenta a la narrativa. Pense que cal felicitar-lo perquè avui, una vegada més, ha vist que això ha sigut un encert, un èxit. El premi ara està més dotat, és un referent tant a nivell de totes les terres de parla catalana i que, a més, està en 3.000 euros, però que ja podem avançar que per al guanyador de Ciutat de Vila-real de l'any 2015 seran 6.000 euros. I això ja dona idea de la importància d'aquest certamen literari. Avui, 20 de febrer, complim 740 anys com a poble. I volem continuar defensant la nostra identitat com a poble, el nostre fet diferencial, la nostra història col·lectiva, la nostra llengua comú i les nostres tradicions. Però avui no és l'únic aniversari que celebrem. Avui fa 30 anys, que en són molts, és que complís el certamen literari. Certament abans teníem el certamen Ciutat de la Taronja, però va ser en 1984 quan Joan Damià Bautista va guanyar la primera obra de la mà d'una novel·la que es deia Viatgers. 30 anys de defensa d'una llengua pròpia, d'una eina de comunicació per a molts, però sobretot d'una cosmovisió concreta del món. I és que nosaltres veiem el món viatjant per les paraules. De fet, com deia el poeta, nosaltres, ben mirat, no som més que paraules. Si voleu, ordenades amb altiva arquitectura contra el vent i la llum, contra els cataclismes, en fi, contra els fenòmens externs i les rutes internes angoixoses. I d'aleshores ençà, aquest Ajuntament, i al llarg de tots i cadascuna de les legislatures, ha tingut un ferm compromís amb un certamen que aposta per la nostra llengua. A l'actualitat, el Premi Ciutat de Vila-real, amb una única modalitat de narrativa, compta amb un premi de 3.000 euros més, i això considerem que és el més important, amb la publicació de l'editorial 3 i 4. I pensem que és important que els llibres no queden als calaixos, que els llibres puguen anar arreu del país viatjant de mà en mà, passant de tauleta de nit en tauleta de nit. I a més, com a novetat, el guardó és aquesta escultura que tenim aquí de l'artista plàstic Arturo Doñate. A més, he de dir que és una peça única i que cada any Arturo s'ha compromès en anar fent una escultura que represente i simbolitze la lectura, les lletres, la llengua. Al capdavall, com he dit, un compromís ferm per la literatura i per la nostra llengua. I a continuació, he de dir que el premiat del certamen literari Ciutat de Vila-real 2014 ha estat Domènec Marçà Selma. A continuació, li donaré la paraula a Anna Moner, que explicarà el perquè de tot plegat, el perquè el jurat composat per els escriptors Francesc Calafat, Tomàs Llopis, els quals excusen també assistència, i la pròpia escriptora Anna Moner van donar a conèixer un desafortunat 28 de desembre, perquè em permetreu que diga que li vaig haver de cridar un dia desafortunat, el dia dels Sants Innocents, i conforme corren les coses, cridar avui dir-li has guanyat un certamen literari, la cosa se la va agafar primer a broma. I bé, doncs Anna explicarà el per què el jurat va seleccionar aquesta obra i no d'altres, que he de dir que se'n van presentar moltes i que any rere any la qualitat va millorant. Moltíssimes gràcies i Anna té la paraula.
Jo vaig a parlar en nom dels altres membres del jurat, que avui no han pogut estar així, i el que sí que puc dir en nom de tots és que va ser per unanimitat, que va ser una obra que ens va cridar l'atenció a tots des del primer moment i que no va haver cap problema a l'hora de prendre la decisió. De vegades sí que formar part d'un jurat porta a prendre decisions un poc més portades al límit, però en aquest cas va ser una cosa claríssima. L'obra de Domènec Marsà, Passada net, és un dietari, no és una novel·la. És un dietari, però no és un dietari a l'ús. És a dir, no és un gènere historiogràfic en què les notícies són referides de dia en dia. A mi, personalment, i ara sí que vaig a parlar de les meues percepcions directes de l'obra, a mi m'agrada veure'l més com un collage, però no un collage literari, sinó un collage pictòric. Ara vos explico. S'entén per collage pictòric el procediment de composició artística consistent a ajuntar i encolar sobre un suport fragments de materials heterogenis. I n'hi ha una obra d'un escriptor i artista plàstic català, Pere Jaume, que en un assaig titulat Ludwig Jujol es pregunta: i què és el collage sinó acostar soledats? En el cas de Marsà, les soledats estaven suspeses enmig d'aquest magma efervescent que és la memòria, són fragments d'infantesa, de joventut o de maduresa, viscudes al Port de Borriana, a València, a Barcelona, a la Pobla Tornesa o a Vila-real, que es barregen de forma natural amb el record de les lectures realitzades al llarg de la vida, però de les lectures selectes, de les lectures que deixen marca. La literatura així es converteix en l'amalgama que utilitza l'autor per ensamblar els records, per acostar, per apropar alguns dels diferents territoris que construïssin la identitat. Per un costat del físic, el real, el de les emocions directes, directament viscudes, el de les experiències personals i, per l'altra banda, el fictici, el de les emocions adquirides mitjançant la lectura. La literatura, d'aquesta manera, es transforma en un refugi al que acudir sempre per a buscar solucions. Passada en net no és una obra que transpira en cap cas nostàlgia pel passat, ni conformisme amb el present, ni por pel futur. L'autor l'abordada des de la reflexió serena. I més enllà de l'evident qualitat de la prosa que aconsegueix moments d'un intens lirisme, per damunt de tot s'aprecia un amor profund i sincer per la literatura i pel pur plaer de llegir. Per tot això, els membres del jurat van decidir otorgar-te el premi. Bona nit. Jo tenia preparat unes paraules, però començava havia de donar les gràcies, com és obligat, al jurat per haver-me concedit el premi i a l'Ajuntament, sobretot a l'Alberto, per les amabilitats que ha tingut mentre preparàvem aquesta vinguda de Barcelona a Vila-real. Clar, jo agraeixo molt al jurat que m'hagi premiat, evidentment, però és que en sentir les teves paraules t'he d'agrair doblement, clar, com ha jurat i per els elogis que m'has fet, que en fi, em fan molt... m'omplen de satisfacció. Rebre un premi sempre fa il·lusió, és veritat, i fa il·lusió perquè és un reconeixement al treball que s'ha fet. És a dir, un premi vol dir que el treball que fas és un treball ben fet, que és una obra ben feta, que l'obra que fas valia la pena fer-la, i per això estic molt content, molt agraït. Però si el premi, a part de reconèixer el treball, du el nom de Ciutat de Vila-real, per a mi encara té més mèrit, és a dir, em fa molt més honor. Em fa molt més honor perquè, encara que vaig néixer a Borriana, tinc uns lligams amb Vila-real que jo diria que han marcat part de la meva formació intel·lectual. Als anys 70 del segle passat, per tant, ens remuntem a temps molt reculats, jo compaginava el treball
com a recepcionista de nit de l'Hotel Cristal amb els estudis de batxillerat superior a l'Institut de Vila-real. Eren uns anys en què l'Institut, eren els anys 70, va rebre una quantitat de professors joves excepcional. Eren professors acabats d'eixir de la facultat i que arribaven a l'Institut amb l'entusiasme del professor novell. Aquests professors que eren joves, cosa inaudita en aquella època, ens parlaven en valencià. Que un professor parlés en valencià era una cosa absolutament estranya. Aquests professors feien més que de professors, perquè ens orientaven en moltes coses. Jo ara voldria citar només el nom de tres professors que vaig tenir a Vila-real, que jo diria que em van decidir a seguir els estudis de filologia i de literatura. Voldria recordar al professor de francès, que es deia Emilio Ladrón de Cejama. Aquest senyor era un senyor amb una cultura vastíssima. Jo he conegut gent amb molta cultura, però aquest senyor potser era el que més, jo crec que era el que més cultura tenia. A part, recitava Lamartine i Baudelaire d'una manera fantàstica, magnífica. Un altre dels professors que vull esmentar també era molt jove, acabava d'arribar de la Universitat de Salamanca, era un andalús molt graciós, el senyor José Antonio Pérez Bowie, que era professor de literatura. I el professor, el primer que va dir és que no compréssim el llibre de text, perquè ell dictaria apunts. I els apunts que dictava eren tan magnífics que jo els he fet servir els primers anys d'estudiant a la facultat. I aquest senyor, entre altres coses, ens parlava de poetes que vivien exiliats a Mèxic. I per això, això per a nosaltres era obrir-nos unes possibilitats insospitades. Aquest senyor continua sent catedràtic de literatura i cinema a Salamanca i encara a vegades ens hem intercanviat alguns correus electrònics. I finalment un altre professor que recordo amb molt d'estima era un professor de filosofia mallorquí, Josep Maria Roger, i el senyor Roger ens posava els dies que ens feia exàmens cançons de Maria del Mar Bonet i de Raimon. I això també ens feia doncs, estimar la filosofia d'una altra manera. Amb els anys, amb alguns dels professors que vaig conèixer a l'Institut, vaig coincidir com a col·legues en instituts de Catalunya. Per exemple, un professor d'història de Vila-real, que era el senyor Gonzalo Zaragoza, va ser durant bastants anys l'inspector de l'institut on jo exercia com a catedràtic de literatura. I Vila-real era sempre un tema, diguéssim, que ens unia. No? A ell li feia gràcia que un antic alumne doncs, ara estigués fent classe a Barcelona. Dic que aquells anys van ser temps de descobriments, d'inicis de conscienciació social i política, d'algun que altre enamorament i desenamorament propis de l'adolescència. La Vila-real que jo recordo d'aquells anys era una ciutat d'un auge cultural immens. S'organitzaven matinals els diumenges de cantants de la nova cançó. Jo aquí he assistit a recitals de Maria del Mar Bonet, d'Ovidi Montllor, de Quico Pi de la Serra, i també a recitals de poesia. Com a anècdota, la primera vegada que vaig sentir parlar i que vaig veure a Vicent Andrés Estelles va ser aquí a Vila-real. Eren uns anys en què un senyor, una persona de Vila-real molt interessant, Vicent Pitarc, feia un programa de ràdio els diumenges, si no recordo malament, cap a quarts de tres, que es deia Nosaltres els valencians. Era un programa que corríem a sintonitzar cada setmana perquè ens parlava en la nostra llengua i ens parlava de coses que a nosaltres ens interessaven. Això que us he explicat, més o menys, apareix d'una manera de vegades directa i d'altres vegades indirecta a l'obra que ha estat premiada. I això apareix a l'obra que ha estat premiada perquè, com ha dit l'Anna, es tracta d'un dietari. Jo, durant més de 30 anys, ara no tant, però durant més de 30 anys, assíduament he portat un dietari, és a dir, no dia a dia, però gairebé escrivia les coses que passaven, les coses que m'interessaven, les notícies que me... De manera que d'aquella quantitat de quaderns, allò jo sempre ho he considerat una mina
d'on, quan tingués temps algun dia, puaria alguna cosa, trauria. I ara fa un parell d'anys vaig tenir temps i ganes de revisar les llibretes que tinc i em vaig seleccionar unes quantes que van des de 1996 al 2006. De les anotacions d'aquests 10 anys em vaig triar unes quantes, en principi per passar l'estona, i ho vaig guardar. Al setembre, casualment, vaig veure la convocatòria del premi i vaig decidir, cal dir que em pes pels meus fills i per Maria José a presentar aquest escrit. I com que l'extensió que jo tenia s'ajustava al demanat, ho vaig enviar. Cal dir que ho vaig enviar sense gaires esperances. Abans comentava que no recorde ni el pseudònim en què ho vaig enviar. Sí que recorde el lema, que el lema era tret d'algun poema de Pons Pons. Em sembla que era Dictat d'amor, el lema. Però, Mester d'amor, exactament, exacte, sí senyor. Tampoc això, és a dir, l'esperança que tenia era tal que ni el lema ara recorda. Bé, la selecció doncs, entre el 96 i el 2006, 10 anys, perquè durant aquells anys vaig veure que la major part d'anotacions eren datades al port de Borriana, perquè durant aquella època la major part de les vacacions les passava amb la família al port de Borriana. Clar, recuperar un paisatge, unes gens que durant 30 anys ja has estat separat, perquè visc a Barcelona, com he dit abans, feia que inevitablement la comparació entre com era el port i com és el port doncs, em saltés a la vista. Això, sobre això reflexionava. Clar, aquestes reflexions em portava també a preguntar-me què s'havia fet d'aquella gent que havia conegut i no hi eren, o qui eren aquells que jo no coneixia i ara hi eren. És a dir, reflexions sobre els canvis que havia sofert la societat en què jo havia viscut. El pas d'una societat bàsicament agrícola a una societat industrial, o jo no sé si dir postindustrial, i sobretot en el cas de Borriana de serveis. Reflexionar també sobre el que observava que era la progressiva substitució lingüística i el retrocés social del valencià. El dietari, per tant, conté records suscitats per la memòria, però no és un llibre ni de records ni són unes memòries. La passió lectora, que m'ha acompanyat sempre, i la condició de catedràtic de literatura fa que l'afició i la professió s'ajuntin. I, per tant, en el meu dietari, com deia l'Anna, hi ha moltes reflexions sobre els llibres que he llegit, sobre les classes que he hagut de preparar, judicis sobre autors. Per tant, en el dietari es parla de tot això, però no és un llibre de crítica literària i tampoc no és un llibre de didàctica. Algunes anotacions dels dietaris es refereixen a l'actualitat política social del moment en què ho escrivia, però el dietari no és una crònica periodística. Altres anotacions, en tant que dietari, fan referència a aspectes personals i familiars, però el dietari no és un diari íntim. Hi ha anotacions en què una anècdota fa saltar l'espurna i et suggereix una història que, si no va ser, hagués pogut ser. I, per tant, al dietari hi ha històries, però el dietari no és un llibre de narracions. Però un dietari és un calaix de sastre, és a dir, és un lloc on tot té cabuda. I no només és un calaix de sastre, sinó que és un cistell de cireres, i quan en treus una, al darrere en surten altres. Per tant, en un dietari, un tema et porta un altre tema, i un altre tema et porta un altre tema. Usar el dietari permet també usar diverses tècniques, pots usar la poesia, pots usar la narració o pots usar la descripció. No hi ha cap tema que predomini en un dietari. Sí que hi ha un fil que uneix tots els temes. I el fil conductor que lliga tots els temes d'un dietari és el desig de treballar l'escriptura. És a dir, la necessitat de trobar la manera d'escriure que resulti intel·ligible.
buscar la manera en què escriure resulti senzill de llegir, que no costa d'entendre a aquell que puga llegir el que tu escrius i, a més, que resulti agradable de llegir. Vol dir que hi ha un esforç per trobar una frase que tingui un ritme que captivi el lector. És a dir, un treball de sintaxi, una meditació sobre la sintaxi. A més, també hi ha el desig d'usar les paraules justes, les paraules adequades, perquè el lector puga, si no vore, insinuar, si no vore el que tu vols que vegi, que puga intuir, perquè jugues amb les paraules, perquè les paraules puguen suggerir al lector el que tu estàs sentint quan escrius. És a dir, allò que lliga el dietari és el desig de fer literatura, és a dir, de crear bellesa amb les paraules, perquè la literatura és això, la bellesa creada amb les paraules. Es diu que la literatura dietarística, allò que en diuen la literatura del jo, és a dir, les autobiografies, diaris, dietaris, és una modalitat literària poc púdica i, si volen vostès, descarada, perquè és exhibició pública de l'autor i també és confessió pública de l'autor. Però la confessió no és mai general, ni l'exhibició és absoluta ni total, ja que els dietaris no contenen necessàriament tota la realitat de l'autor. I en tant que productes literaris contenen bona part de ficció, de falsa realitat, perquè la literatura és invenció, és manipulació de la realitat amb l'ús de les paraules. La literatura, com deia abans, és crear bellesa amb les paraules, però també és crear una realitat que no és verídica. La literatura és una realitat inventada. L'autor d'un dietari és com un actor que es maquilla per aparèixer en públic. El maquillatge permet que l'autor, com l'actor, es presenti al públic no com és, sinó com vol que el vegin els altres. I l'autor de dietaris, a més de maquillar-se, revisa, renta la cara, li fa la ratlla, pentina el producte que vol oferir, poleix el producte que vol oferir. És a dir, passa en net allò que ofereix a la consideració del lector. I és per aquest motiu que el llibre que ha merescut el premi es titula Passat en net. Si en començar donava les gràcies a l'Ajuntament i al jurat pel premi, ara, per acabar, és just que els dono les gràcies a vostès per haver-me acompanyat en el lliurament del premi i per haver escoltat amb tanta paciència les meves paraules. Moltes gràcies. Bé, de la necessitat d'escriure a la necessitat de llegir. I he de dir que podrem gaudir del dietari a partir del mes de maig, en la Fira del Llibre de Vila-real, on tindrem el dietari entre les nostres mans i podrem fullejar part d'una gran vida personal i una petita part de la història col·lectiva, no? Que al capdavall era del que estàvem parlant. I jo n'estic segur que d'ací uns anys, no massa, a qualsevol altra part del país hi haurà un nou escriptor on citarà altres tres mestres i entre ells estarà el premiat el senyor Marzà, n'estic segur perquè sé que és un gran professor i així m'ho ha ensenyat en un únic cafè rapidet on la veritat és que m'han entrat moltes ganes d'anar a sopar i continuar escoltant part de les seues històries. No? I ara ja per concloure, primer he d'agrair una altra vegada als membres del jurat que quan els vaig dir que tenien moltes novel·les que llegir i molt poc de temps,
imagineu-vos, el 28 de desembre estàvem encara acabant, que van dir que sí, no? I per tant he d'agrair als tres membres del jurat. I com no, a 3 i 4, que per segon any consecutiu ja ens ha dit que l'any que ve també vol editar les obres guanyadores d'aquest certamen. Per concloure, i molt ràpidament, li dono la paraula al vicealcalde de la ciutat, Pasqual Batalla, el que el conclourà oficialment aquest acte. Benvinguts tots a una nova edició del Certamen Literari Ciutat de Vila-real. Un any més celebrem el nostre certamen literari. Enguany, i ja són tres dècades, com ha dit molt bé el regidor de Cultura, Alberto Ibáñez, són 30 anys mostrant el compromís decidit per la literatura dels nostres escriptors. Per a tots els vilarrealencs i per als membres de la Corporació Municipal, és un orgull lliurar aquest premi i contribuir a la difusió i promoció de la nostra cultura. Avui, aquest orgull es multiplica perquè el guardó recau en un autor nascut a una ciutat veïna i agermanada, Borriana. El va veure néixer aquesta ciutat, el va veure créixer, però la seva joventut, com ha explicat molt bé l'amic Domènec, està lligada a Vila-real, on va estudiar el Francesc Tàrrega. I no més cal que mireu els seus cabells, els meus, el seu bigoti, la meva barba, per comprendre que quan ell estava explicant, jo estava visionant l'Institut Francesc Tàrrega en aquests anys. I estava vivint el que jo havia viscut. I segurament ell deguera arribar després que se n'havia anat un altre gran professor de literatura, que era gallec, i que li diuen Don Bernardino. Era un gran, però és veritat que en aquella època, i com a parèntesi, l'Institut Francesc Tàrrega de Vila-real estava equiparat al Ramiro Maeztu de Madrid, precisament per la qualitat de professorat, la qualitat del professorat que hi havia. Em vas fer recordar aquells moments que en aquells anys de veritat que eren doncs com tu vas viure a Vila-real, realment meravellosos en tota aquella gent que va influir tant en la nostra generació. Un any després, Barcelona el va acollir, uns anys després de tota aquesta història que ens ha contat. Jo tinc que dir que enhorabona pel teu Parlament, però sobretot enhorabona pel teu treball i per aquest premi. Portes tota una vida dedicada a l'ensenyament, no tenim tan sols el mateix color de cabell. Una professió que has compaginat amb la teua passió, la literatura. Com dia Oscar Wilde, no existeixen més que dues regles per a escriure. Tindre alguna cosa que dir i dir-la. Tu portes temps escrivint i traslladant els teus coneixements sobre didàctica de la literatura, però tenies més coses que dir. Mester d'amor, que és el lema amb el que vas presentar aquesta, la teua primera obra literària, un treball que ha vist la llum, com has explicat molt bé, després d'anys i anys d'anotacions, reflexions, records, aspectes quotidians, personals, peces que a poc han anat encaixant en les pàgines d'aquesta obra que també recull les teues vivències com a estudiant a Vila-real. Les aules del Francesc Tàrrega van ser testimonis d'anys d'aprenentatge que a poc, com has explicat magníficament, han anat guiant-te, t'anirien guiant cap a les lletres. Pàgines i pàgines que amaguen mil i una hores de reflexió, de documentació, de repàs, fins que les idees i les paraules fluixen i a poc arriben al punt i final. Les pàgines d'un llibre amaguen històries, vivències, testimonis, entorns que moltes vegades ens resulten familiars perquè són
reflexe de la nostra manera d'entendre la vida, dels nostres valors. Els llibres són molt més que paraules. Són transmissors de cultura, identitat, història. En definitiva, són un llegat de gran valor. Ens fan somiar, reflexionar, imaginar i fins i tot tenen la capacitat de fer-nos plorar. Ens traslladen a altres horitzons i desperten amb nosaltres tot tipus de sentiments. Molts dels que esteu ací estimeu la literatura, ho sé. I estic segur que tots haveu gaudit amb una novel·la d'eixes que comences i acabes en qüestió de dies, perquè no pots parar de llegir fins que arribes a l'última pàgina. Aleshores tanques el llibre, penses una estona, tornes a obrir-lo, mires la portada, llitges la informació de l'escriptor, fins que el deixes damunt d'una taula o amb nostàlgia a una prestatgeria. M'agradaria que tots poguérem experimentar aquestes sensacions més a sovint, encara que compaginar la jornada laboral, les responsabilitats amb la vida familiar i les relacions socials moltes vegades no ens deixa gaudir del plaer de la lectura com voldríem. Però estic segur que enmig de tantes obligacions tots trobarem un moment per a gaudir del teu llibre, Domènec. Avui la indústria literària, igual que molts altres àmbits, necessita motors. Motors que els empenten per poder créixer i desenvolupar-se. Per això aquest tipus de certàmens tenen ara més sentit que mai. Aquest és només el nostre reconeixement a l'esforç i el treball que hi ha darrere d'un llibre i que moltes vegades no valorem. Amb aquest premi literari, almenys que podem fer és ajudar a la difusió del teu treball, del treball de tots els premiats. Després de l'esforç, imagina que el somni de tot escriptor és publicar el seu treball. Per això, com ha dit molt bé, veuràs publicada la teva obra passada net en l'editorial 3 i 4. També per primera vegada t'hem fet obsequi d'una estatueta realitzada per l'artista local Arturo Doñate. La nostra, com veus, és només una xicoteta empenta per a iniciar un camí que després haurà de ser reconegut per tots els lectors. Voldria acabar aquest acte amb unes paraules d'agraïment també per a tots aquells que fan possible la celebració d'aquest certamen. Als 25 autors que han presentat les seues obres. Ells ens donen força per a continuar endavant. Gràcies als membres del jurat, representats així per Anna Moner, que amb els seus coneixements i professionalitat aporten el rigor que un premi d'aquestes característiques requereix. Per tant, gràcies Francesc Calafat, Anna Moner i Tomàs Llopis. Amic Domènec, de tot cor, et donem l'enhorabona i et desitgem molta sort. Estem convençuts que el públic sabrà apreciar la teva obra i desitgem que aquesta siga només l'inici de molts èxits que encara estan per vindre. Gràcies a tots i a totes per la vostra assistència i atenció. I fins l'any que ve.